El color daurat verdós de l'oli nou d'aquesta temporada ja omple els trulls dels principals centres elaboradors del Camp de Tarragona. De fet, les cooperatives de Valls, Vilaseca i Consentí, referents a aquest producte, han celebrat amb els seus associats aquest cap de setmana la tradicional festa de l'oli nou, que oficialitza el termini de l'època de recol·lecció de l'oliva. Enguany, però, els pagesos no estan per festes. Les celebracions arriben condicionades per una mala collita en volum, però també en rendiments, la pitjor en dècades. Cada any és 1 milió de quilos, la nostra collita, la mitja de nostra collita. Aquest any arribarem als 400.000 quilos, per això diguem un 40% de collita. I de rendiments, normalment estem sobre uns 18-19%, que això representa d'1 milió de quilos, 200.000 litres d'oli, i aquest any estem amb un 15%. Molt fluixa, ja la tenim, diguem-ne, molt minsa d'oliva, però a més ens ha plogut moltíssim, ens està plovent moltíssim, llavors resulta que els rendiments ens surten molt baixos. Tenim uns rendiments que des de fa 40 anys que no s'havien sortit tan baixos com ens surten ara. Aquí normalment se produeixen més de 60.000 litres d'oli, enguany es produiran 15.000 litres d'oli. Per tant, és el que comentàvem del preu. Serà inevitable que un moment, segurament cap al gener, com a molt tard, el preu augmentarà. Poca producció d'oli motivada per l'excedent d'aigua, fet que obliga per mantenir la qualitat a rebaixar el rendiment del productor i l'escassetat d'olives als arbres. Malgrat tot, música i esmorzars populars davant les seus de les cooperatives de Valls, Constantí i Vilaseca, en un any en què la pèssima collita de la campanya de l'oliva s'hi ha de sumar també una mala temporada de l'avellana, l'altre producte referent de les cooperatives del Camp de Tarragona, que no han tingut, doncs, un bon any.